Hola, sou Kia, què tal, com esteu? Si veieu aquest vídeo és que he mort. No, és broma, que he de morir jo. No, realment sóc aquí per una altra... Disculpeu-me, un segon. El que us estava dient... Perdoneu, un segon més. Ara sí que estem bé. Soc aquí per una qüestió molt important. Sé que esteu en plena operació Bukini, és a dir, que esteu estalviant per comprar-vos tots els imprescindibles per Sant Jordi segons el diari Ara. El que us vinc a dir és que si per equivocació en aquesta llista hi ha Kentucky, traieu-lo. Feu una forma semblant a aquesta, si pel que fos l'heu posat a la llista, traieu-lo. Traieu-lo i torneu a posar el llibre del Martí Jonell, el d'Antoni Bassas, el de la Pilar Rahola o el de Leo Messi. Però Kentucky l'heu de treure. No us el recomano. I ara us diré per què. Primer punt, Kentucky no parla del procés. Sé que és complicat, sé que esperàveu llegir una altra història, un altre assaig, un altre recull d'articles sobre el procés, però em temo que aquest no és el cas de Kentucky. A veure, sí que hi ha política, sí que hi ha independència, concretament de Catalunya, però la paraula procés no surt en cap moment a la novel·la. Punt número 2. Hi ha molta violència. Bé, potser sí que s'assembla amb alguna cosa en el procés. Ja sabem tots que la violència no ens agrada. Som gent de pau, i no només als carrers, sinó a casa nostra, pel que fa a la televisió que veiem, pel que fa al cinema que ens agrada. Som gent de pau i volem històries de pau. Kentucky no és una història de pau. Tercer punt, moren molts animals. Concretament moren pollastres. ¡Wow, qué fuerte! Otra vez la palabra fuerte. No, a ningú li agrada que morin animals. Sí que és veritat que la majoria ens mengem carn animal, però a veure, mentre jo no vegi com es mor, doncs no passa res. A Kentucky llegeixes com moren. Fa pena que morin pollastres. No estem preparats per la mort massiva de pollastres. Punt número 4. El preu, Kentucky val 19 euros. Podem-vos comprar un llibre que val 18, un gin tònic que val 12, un parell d'entrades de cine amb les seves crispetes, que això et pot costar, què, 25-26? Comprar-vos una novel·la per 19 euros? Home, no. Guardeu-vos aquests 19 euros i aneu a fer res, un parell de braves i unes cerveses i ja us els gastareu. És molt millor, home. Punt 5. Kentucky és la meva primera novel·la i per això no us la recomano. Perquè, a veure, quan hem ajudat nosaltres a la gent que comença? Fins que no estigui provat que l'autor, el músic, el cineasta és aclamat culturalment que li compri algú altre la seva obra. Fins que aquesta persona no s'ha convertit en el que en diuen un mediàtic. Hem de passar d'ell. És el curs de la vida. Fins que un autor no ha guanyat el Premi Sant Jordi, no ha publicat més de 20 novel·les i, molt important, fins que no apareix a la llista d'imprescindibles del diari Ara, no els hem de fer ni cas. Fins que jo no em converteixi en un mediàtic, ni cas, que quan em convertiré en mediàtic, deixa'm pensar. Fa 30 anys que escric novel·les. Estic més pelat que una rata. No he guanyat cap premi literari i no tinc enxufes al meu planeta. Però aquest Sant Jordi, per fi, apareixo entre els llibres recomanats pel diari Ara. M'he convertit en mediàtic! Doncs res, no em queda dir-vos res més, només em queda recomanar-vos, això sí, que sigueu feliços i que llegiu molt. Kentucky no, en general, llegiu en general, d'acord? Vinga, ens veiem per Sant Jordi. Dios.